Quina olor més rara, quina marca fumes? És un peta. Un què? Un porro. Ai, Déu meu! Però tu estàs boig? I si ens veu un veí ens anuncia i ens tanquen a Guantánamo? Tio, és un porro, no una arma de destrucció massiva. Les bombes, almenys, no fan pudor? Tu no t'has fumat mai un porro, oi? Jo... sí, clar que sí. Maria o Hachís? Jesús. Mola o no mola? Joder, si mola, estic flotant? Flotant? Estàs tombat al cim d'una cadira, morao. Tio... Què passa, tio? Tinc gana, tio. Ja veus, tio. Saps què molaria, tio? Què, tio? Pollastre amb bolets, tio. Ultra. Ah! Peus a porc, tio. Ultra porc. Ah! Un lluç en picada, tio. Uah, ultra lluç. Quan unes galetes resseques toves i pensis. Buah, tio, ets l'amo, tio. Què, tio? Joder, tio. Posa la tele i veiem què fan, no? Boi, tio. Tio, em pesa massa el cos. Joder, tio. Estan pensant menjar de bon greixat. Ah, tio, quina merda. Bueno, me'n vaig a dormir. Fins després. ¿Cómo? ¿Qué ets? Buenas noches. Ante todo la educación. Me llamo Juan Tarantino. Y no tengo nada que ver con Ana Igartiburu. Y soy tu ángel de la guarda. No sabía que existía. A que parece increíble. Pero sí, Ana Igartiburu es real. Pero a lo que íbamos. He venido a avisarte que Mark quiere matarte. Pero si som amics. Quizá lo erais, pero ahora él tiene celos de ti. Piensa que le quieres quitar la novia. Pero si no te chicota. ¿Y eso qué más da? Tú mátalo y punto, ¿vale? Voy. Qué duro es ser una alucinación. Soc una gallina.
culpa? La culpa no és meva. La culpa és del mitjó. Sí que la del mitjó. La culpa sempre és del mitjó. Tu et volia veure. Em pots dir què és aquesta merda Maria que fumes? I així, qui va ficar l'ou dins el meu llit? I qui era el mitjó que em parlava? Life is the same and always will be. Easy as picking the foxes from a tree. Working in the corner, one day to the other, but I want my piece of bun. Working in the corner, peeking on my shoulders, waiting for my time to come. Working in the corner, one day to the other, but I want my piece of bun. Stepping, a stone in, I'm all gone. Give me the tone in, I'm all gone. Yeah, I'm walking. Working in the corner, peeking on my shoulders, waiting for my time to come.